perquè veien algunes protestes com a coses molt més que raonables. La crítica a un determinat funcionament de la política i dels partits i podíem estar molt d'acord. I la crítica a que es rescatin bancs quan són els culpables de la crisi. Tot això ja estem d'acord. Ara bé, jo estic d'acord amb el Gonzalo. Avui es desacrediten ells solets perquè aquesta manifestació per impedir que avui es votessin els pressupostos de la Generalitat estava convocada per l'acampada de Barcelona des de fa ja uns quants dies i no han fet res per distanciar-se del que ha passat avui. Jo tinc entès que ells volien aconseguir una cosa utòpica, que era que no entressin els parlamentaris i que el debat es produís allà fora. Però perdona, això és utòpic. que no te parlamentaris que segrestan la democràcia. Estic d'acord. Una algeriña segresta la democràcia. Estic d'acord. Un moment, que anem a fora del Parc de la Ciutadella perquè estan passant coses allà. A veure, Laia Mestre, què passa? Estem a fora del Parc de la Ciutadella. Laia, què passa? Exactament. Estem a l'entrada del zoo amb el carrer Wellington. En aquests moments aquí és on hi ha més gent concentrada esperant la sortida dels diputats. En aquests moments hi ha una mica de tensió. La veritat és el que acaba de passar és que algunes persones han intentat trencar el cordó policial, tant el que hi ha en aquesta banda com el que també està a l'altra banda de la porta. I anem cap a l'altra banda, sisplau, si podem ara mateix, perquè el que està passant és que hi ha persones que estan intentant trencar el cordó policial i la policia està fent petites càrregues per impedir-ho, tant en una banda com a l'altra banda d'aquest únic accés que en aquests moments hi ha obert al Parlament. Hem vist com la policia s'enduia algunes persones detingudes, hem vist com detenien un parell o tres de persones i en aquest moment n'estan emmanillant una en aquella banda, just davant d'aquell cordó policial. Això ha provocat moltíssima crispació entre la gent, molts crits i que els nervis tornessin a aflorar aquí amb tota aquesta situació que s'està produint aquesta tarda. Perquè, esclar, Laia, hi ha hagut un moment que hi ha hagut una assemblea en què s'havia de decidir quina seria l'actitud de tot aquest col·lectiu que està concentrat aquí a les portes del Parc de la Ciutadella pel moment en què sortissin els diputats. Què s'ha decidit? Mantenir la mateixa actitud que al matí o canviar? En principi, el que s'havia decidit és tenir una actuació totalment pacífica, determinada, però pacífica. El que estem veient per això és que això no s'estaria produint, sobretot en aquests moments que hi ha hagut diversa gent que ha intentat trencar el cordó policial i accedir a l'interior del Parlament. Molt bé, i sobre les paraules, no sé com s'han rebut aquí fora, quan avui el president de la Generalitat aquest migdia ha dit que, en fi, que pot ser que s'hagi d'utilitzar la força. No sé si això ha alterat encara més els ànims o hi ha hagut intents per part dels mateixos concentrats de pacificar els més agressius. Clar, en principi la intenció que es tenia, sobretot des del que s'havia decidit a l'Assemblea, és de pacificar els ànims, fer que la situació fos completament diferent a d'aquest matí. El que no entenem és per què fa tot just uns moments hi ha hagut aquesta gent que ha tingut la iniciativa d'intentar trencar el cordó policial i trencar tots aquests ànims pacífics que hi havia fins ara. Molt bé, Laia, doncs també estarem en contacte amb aquest punt del Parc de la Ciutadella per veure què passa a mesura que va avançant les hores. Gràcies, Laia, fins ara. Sí. Fins ara. Puc deixar una cosa clara? Sí, però hem de parlar d'un en un, perquè quan comenceu a parlar tots no s'entén.